Il·lusió, esforç i confiança en allò que fan materialitzat en milers de formes i colors. Aquesta és la proposta del nou espectacle del Cirque Reluy Legacy, que ja en la seva estrena, el passat divendres, va plegar un bon grapat de famílies reusenques. I és que la ciutat té una estima especial per aquesta formació artística amb la qual van compartir uns mesos de confinament ara fa 2 anys i mig. Per això, l'ambient abans d'accedir a la carpa era emocionant. Què volem fer? Jo vull riure. Volem riure, ens volem divertir. Eh que sí? Què més volem veure? No sé. Animals no n'hi ha, eh que no? Trapecistes. Eh? I malabars. Sí? Todas las partes del circo, payasos. Tinc moltes ganes de venir al circ. Quiero que hayan piscinas, los payasos. In Art We Trust, que és com es titula l'espectacle, ofereix un gran volum de números que es concentren en 2 parts d'uns 50 minuts cadascuna. Des d'habilitats amb els peus fins màgia, trapezistes, humor per a petits i grans i espectacles on els artistes porten el seu cos al límit, com és el cas de la Roda de la Mort. Tot plegat acompanyat d'uns vestits exclusius i extravagants i amb la participació d'una 20ena d'artistes internacionals, entre els quals cal destacar el debut de la generació més jove de la família Reluy, els germans Benicio i Charmel, amb un número de trapezisme on destaca la gran sincronització de la parella. Després de deixar tot el públic bocabadat i abans de sortir a tancar el show amb un homenatge al fundador Luis Reluy, van voler justificar el nom de l'espectacle. In Art We Trust és l'adaptació de l'ingot We Trust americà, que fa referència a la seva creença en l'art que motiva la brillantor de les mirades de cadascun dels artistes. El show va acabar amb el públic dempeus en una carpa desbordada d'aplaudiments.